La Cristina Grau és una vella coneguda de la CONFAB. Ella, des de l'any 91, ja fa més de 30 anys que col·labora amb la CONFAB, és l'assessora jurídica que tenim a la CONFAB. Ella és advocada en exercici, s'ha especialitzat en dret mercantil, societari i entitats d'economia social i dret de consum. És fundadora, sòcia fundadora d'Espai d'Advocats Faura i Grau Advocats, és una societat cooperativa. Porta molts anys treballant en l'àmbit del cooperativisme, és assessora d'empreses cooperatives, membre de la Comissió Redactora de la Llei de Cooperatives de Catalunya, assessora jurídica de la Federació de Cooperatives de Consumidors i Usuaris de Catalunya, ha estat corredactora de diferents manuals de reclamació per al consum, defensora de la companyia Atlantis, professora d'alguns màsters relacionats amb l'administració i direcció d'empreses. El seu perfil es dona una garantia de coneixement material sobre allò que avui abordem, que té a veure amb les comunitats energètiques. Hi ha diferents actors dins del mercat elèctric, el que és el sector elèctric, i hi ha alguns d'aquests actors que són públics, uns altres són privats, hi ha algunes activitats que són totalment lliures i altres que no. La llei del sector elèctric ens diu quins són aquests actors i començarem com amb el procés normal, doncs pel començament, per la producció o generació d'energia. Aquesta és una activitat de mercat totalment lliure. La pot fer qualsevol persona física o jurídica, inclús persones que no siguin empresàries, usuàries particulars de l'energia o usuàries domèstiques. I de fet, avui parlarem d'algunes d'aquestes usuàries que fan generació, producció d'energia, com són les comunitats energètiques, que sí que són persones jurídiques, però ho podrien fer també les propietàries d'un habitatge que posen plaques a casa seva. Aquesta activitat, com us dic, és lliure i no té més exigències que l'estar donat d'alta amb un registre com a productors. Hi ha altres agents que la llei hi parla en singular, per tant és un, que és l'operador del sistema, l'operador del mercat i el transportista, i que necessàriament han de ser forma de societat mercantil i són activitats restringides a aquesta única persona que està autoritzada. Hi ha altres activitats que es fan en part en règim de lliure mercat, però el que està subjecte a regulació és la seva retribució, que és la distribució. Nosaltres, quan diem el subministrament d'energia, ho posem tot en peu d'igualtat, però una cosa és la distribució i altra és la comercialització. La distribució té a veure amb la connexió d'aquestes fonts de generació d'energia per acabar-les de portar a l'usuària final i a tot el que es diu la tensió o les xarxes en alta tensió. Això és propietat de les distribuïdores, que van fer les inversions en el seu dia, tot i que és cert que a vegades hi ha una part que la fem tots amb les actuacions urbanístiques de que hem de preparar un transformador i que a més són de cessió lliure. Però en principi aquestes entitats només poden tenir dues formes, o la de cooperativa de consum o la de societat mercantil. I la comercialització sí que és una activitat lliure que no està subjecta a retribució regulada, sinó que és de lliure mercat i per tant de preu lliure. Aquí és on tenim totes aquestes oscil·lacions. Estic d'acord amb la pregunta que em feu. El problema del mercat elèctric, com a poc, es remunta fa un any, i fa un any no teníem la guerra. La guerra ho ha agreujat, però és cert que aquest mercat era molt fluctuant, probablement per l'escassetat de recursos, per moltes circumstàncies que hi han contribuït, i la guerra només és una més, que no li trec importància, que és molt greu. Doncs a la comercialització, com us dic, ho pot fer qualsevol agent, però la llei sí que limita la forma jurídica. Una altra vegada exigeix la forma de societat mercantil o de cooperativa de consum. I això només és des del 2013. Abans del 2013, la legislació espanyola s'havia oblidat de les cooperatives, algunes de les quals porten 90 o 100 anys o una mica més subministrant energia elèctrica, i s'havia oblidat, només parlava de la societat mercantil. A l'última reforma legal, per pressió que es va fer des del sector cooperatiu elèctric, es va incorporar aquesta figura. I finalment estan les persones consumidores, que les persones consumidores també són un concepte més ampli que el que tenim de consumidor convencional. A la legislació de consum sabem que el consumidor final és o la persona física o una entitat no lucrativa que no fa activitat empresarial. Tot el que faci una activitat econòmica és un empresari, no és un consumidor. En el cas de la legislació elèctrica es considera consumidor
qualsevol persona física o jurídica que el seu negoci, la seva activitat, no sigui l'elèctrica. Pensem, per exemple, en Inditex. Inditex, per la legislació sectorial elèctrica, és una consumidora final aquesta societat, o aquest grup de societats, aquesta multinacional. El Corte Inglés és una consumidora final. Fomento de Construcciones y Contratas. Intencionalment us poso exemples d'empreses molt grans, però que no tenen a veure amb el sector elèctric. En canvi, potser una petita empresa que es dediqui a fer instal·lacions elèctriques, doncs aquesta no seria consumidora final. Aquests són els agents que teníem fins l'any 2019. A partir de les directives europees apareixen tres nous subjectes més, que són els titulars de les instal·lacions d'emmagatzematge, els agregadors independents i les comunitats d'energies renovables. Hi ha més comunitats energètiques, però la legislació espanyola només reconeix les d'energia renovable. Indubtablement, sí, tot i que en el cas espanyol tenim serioses dificultats perquè aquestes directives que us deia només s'han implementat en part, només han passat al dret espanyol amb una part i una part molt petita, que és precisament aquesta introducció a la llei d'aquests tres subjectes que us he dit. En particular, en el cas de les instal·lacions d'emmagatzematge i dels agregadors independents, no hi ha una definició clara a la llei. I encara els tècnics, sobretot, estan acabant de veure quines utilitats se'ls podrà donar a aquestes figures. El de les comunitats d'energies renovables, sí, que tenim un concepte legal que és copiat, traduït, del que diu la directiva. I la directiva ens diu que una comunitat d'energia renovable és una persona jurídica, literalment diu una entitat jurídica, per tant vol dir que estem parlant d'una societat sempre basada en la participació voluntària i oberta de les seves persones sòcies o membres, que sigui autònoma, que estigui efectivament controlada per aquestes persones sòcies o membres i que han d'estar situades aquestes persones a les proximitats dels projectes d'energia renovable que són titularitat de la comunitat energètica. No tothom pot ser membre d'una comunitat energètica, només ho poden ser les persones físiques, les petites i mitjanes empreses i les corporacions locals, els ens locals incloent els municipis. La directiva parla d'autoritats locals. I la seva activitat ha de ser aconseguir millores energètiques per a les persones sòcies o per l'entorn on es troben, i aquesta finalitat s'ha d'avantposar a l'obtenció d'un guany financer. És el que per nosaltres, traduït de la legislació europea, seria l'ànim de lucre. Aquestes comunitats energètiques les tenim definides a la llei, però ja no estan més regulades. Aquestes comunitats energètiques neixen de la directiva del 2018, que té precisament per objecte contribuir a la transició energètica. Té molts objectius: implementar riquesa en els territoris. Sobretot, un dels principals és reduir l'emissió de gasos d'efecte hivernacle que ens estan generant tota la problemàtica. Jo sempre faig ara de broma que abans de l'estiu es podia qüestionar el canvi climàtic, però amb l'estiu que hem passat a pràcticament tot el planeta ningú pot qüestionar que aquí estan passant coses molt serioses, perquè realment la temperatura ja no és una cosa científica de que los casquetes polares se derriten, és que ho hem viscut tots personalment aquest estiu. Realment està pujant la temperatura del planeta i això és en part per aquests gasos d'efecte hivernacle. El legislador europeu el 2016 ja estava preocupat perquè això es fes de manera efectiva, que deixéssim de dependre de l'energia hipocarbònica, o sigui, que acudíssim a fonts d'energia hipocarbòniques per reduir tots aquests gasos d'efecte hivernacle que generen un gran problema a nivell climàtic i que a més es fes posant l'accent, donant-li un paper protagonista a les persones consumidores. Llavors, com us deia, junt a la comunitat d'energia renovable que neix a l'empara d'aquestes directives, que el que volen és incrementar la generació de fonts d'energia renovable, previndre totes les possibles pèrdues d'energia en el propi sistema, i d'alguna manera consideren que l'instrument adequat per fer això és tenir consumidores actives, que siguin
exigents amb els estats perquè implementin mesures adequades, exigents amb les empreses perquè facin mesures adequades i exigents amb el mercat perquè els hi deixi participar, com a generadores, com a gestores de xarxes, sobretot això, intentar reduir les emissions d'efecte hivernacle i incrementar la generació d'energies que no siguin d'aquest tipus, sinó hipocarbòniques. Fonamentalment energies renovables com la solar, l'eòlica, etc. Junt a aquestes comunitats, l'any 2019, apareix una altra figura que és la Comunitat Ciutadana d'Energia. Es defineixen de manera molt similar a les anteriors, però ja no s'està exigint que estiguin a les proximitats de la comunitat energètica. Les persones sòcies són pràcticament les mateixes, l'adhesió ha de ser lliure i voluntària, ha d'estar controlada. Què vol dir controlada pels socis o membres? Doncs que no hi hagi un operador del sistema que tots coneixem, una gran distribuïdora, una gran comercialitzadora que tingui el control d'aquesta entitat i al final la comunitat no faci el paper que ha de fer, que no li doni aquest protagonisme a les consumidores, aquesta capacitat de ser exigents amb el sistema, però també de participar activament, no només com a consumidores passives. I amb aquesta nova figura s'amplia allò que es pot fer. Una comunitat energètica d'energia renovable només pot generar energia verda per autoconsumir-la entre les seves persones, membres o sòcies, o bé per abocar-la a la xarxa. En canvi, la Comunitat Ciutadana d'Energia pot fer qualsevol de les activitats del sector elèctric. Pot distribuir, pot produir, pot donar serveis d'eficiència energètica, pot donar serveis de recàrrega energètica per a vehicles, també pot vendre, no només, i pot comprar, no només vendre, sinó que també podria comprar energies renovables. Per tant, no es limita, i a més la seva activitat no es limita a les renovables, sinó que es concep l'eficiència energètica des d'una manera més àmplia. Tenim dues figures que poden ser molt útils perquè la ciutadania sigui líder en aquest paper d'exigència, però també d'actor actiu, valgui la redundància, cap a la transició energètica a un sistema més sostenible.